la discontinuïtat, la interrupció, la separació, el fons impersonal dels moviments i dels desitjos. Els pensaments, els somnis, les converses, els sorolls, dispers dins els fenòmens, dispers dins les coses i entre les coses. Dispers dins les aparences, dispers dins les semblances, dispers dins la dispersió. La mecànica elàstica i imprevisible del seu desmembrament. El dolor és una ferida que ha obert la vida o la mort. La cortina. Dormirà
no tocan res, se secan com si veiessin on van. I després, quan arriben a un punt, tornen i se van al llit. Si ningú no diu res ni tropieza en nada, es va al llit i no se recorda que s'ha llegat. Si us adoneu, o sigui, descobriu que esteu en un lloc on no hi ha temps i llavors teniu una No ho sé. Bueno, no ho he fet. Bueno, però aquí és la desmeditat. Doncs molt bé. I com que no som gaires, a més, cadascú pot fer més d'una cosa que li agradi fer. Punto, tornen i se van al llit. Si ningú no diu res ni tropieza en nada, es va al llit i no se recorda que s'ha llegat. D'acord. Sí. A mí también me dice que no van a avisar bien. Dímelo, mira, no tengo que estar afuera. Puede estar todo afuera, ¿no? Enviar-ho per email, i si algú s'estima més escriure-ho a mà perquè a casa li ha vingut dissabte una idea i no té l'ordinador, que ho faci mà i ens ho porti, que tindrem una carpeta. Perfecte. Vale? Li deia per què? Dius aquest dissabte. Sobre la pel·li. Sí. Dius, ai, Podríem fer anar, per exemple, dues ampolles. I ho vols que... Clar, si no tenim idees, vull dir que està molt bé perquè... Llavors el que també aniria molt bé seria quan hi ha aquell noi estranger, que no me'n recordo, no sé el nom. Egbert es diu. Sí, L'holandès, aquest holandès. sí. Doncs que aviam com ho faria ell en el meu puesto. Però quan vingui li podem explicar aviam com ho faria ell, perquè jo de sonàmbul no n'he vist mai cap. li podem preguntar i també li Mira, podem mira fer, que hay que és actor, películas, pot ser tío, també el que es vegi darrere, perquè que feia una cara una mica misteriosa. Sí, sí. L'Egbert? Endavant, passeu. Passa, Roser. Jo un regal dels noms.
Què? Maria. Maria, Jesús. Toni. He dividido en 3 partes este pequeño opúsculo, que tiene unas 20 y tantas páginas. Es más que nada, recoge primero mi pensamiento, propiamente dicho, acerca del tiempo. La segunda parte analiza los filósofos que han habido o que han escrito sobre el tiempo desde Kant hasta nuestros días, hasta Sartre. Y en tercer lugar he hecho un pequeño guión que podría ser posible para que nosotros pudiéramos hacer. No sé si empezar por mi filosofía, que diría más o menos así. Bé, diálogo sobre el tiempo. En una habitación se encuentra Kant, Bergson, Lalande, Sartre, Heidegger y yo. Imaginar un món en el qual el centre no siguem nosaltres. Un món en el qual el jo no sigui el centre de nosaltres. Un món
Doncs farem aquest. Amb en Joan filmarem aquest del rellotge. Llavors els ajuntarem tots i serà maco perquè cada un tindrà un i record del mar. Llavors el que farem serà filmar allà, al costat, sentint els plàstics, i llavors filmem l'imatge del mar. I ja està, és una altra cosa molt curta per fer. Fem això, tu ja pots filmar aquí, si vols. Xupa molta càmera, en Joan. Sí. No sembla que són de res. Sembla que no cal i... Mana? L'Esteve també? Clar, això és del Pinada. Deu haver sobrat una mica. Tu vaig a cridar la gent. Vol denunciar serà sec. Clar, això serà congelat. Si va, no sé de res. Jo amb això faria allò. Sí. Sí, de dir, jo què sé, Josep, tu pots dir, jo crec que hauríem de tirar cap allà, o un altre pot dir, les finestres estan tancades, per aquí no es pot, o goita, allà hi ha un telèfon, perquè hi ha el telèfon, podem intentar trucar, o... ¿Hay una finestra de emergencia? Lo puedes dilo, oye, vamos a mirar si hay alguna finestra de emergencia. Le pegamos un cabezazo y lo arrancamos. Llavors, vosaltres sortiu del fons com una mica desorientats de dir, hosti, estem aquí i ara per on marxem, o sigui, hem de fugir d'aquí. I aneu combinant, buscant, a veure on pot haver una sortida, ¿vale? Llavors, aneu venint cap aquí. Després de l'altre. Sí, bueno, quan Home, intenteu sortim... no trepitjar-vos molt a l'hora de parlar, perquè clar, si parleu tots alhora, no s'entén. Llavors, ho diu un, després un altre, o sigui, aneu una mica, home, si us repetiu un moment, doncs no passa res, però no tot el rato. O sigui, quan sortim d'allà parlem, aviam la manera de màquines del temps. Inclús us podeu posar Però ja cada
Hi ha una paraula a la qual ens aproximem amb les paraules, però a la qual no arribem. Aquesta és l'única paraula. Hi ha un color al qual ens aproximem amb els colors, però al qual mai no accedim. Aquest és l'únic color. Hi ha un silenci al qual ens aproximem amb els silencis, però al qual mai no pervenim. Aquest és l'únic silenci. La resta són reflexos d'un reflex. Ombra d'ombres. Se senten unes monges com canten. No sé què, però tampoc els hi vols explicar del tot, potser, perquè sí que és una sessió sèria. Tu vas com dissimulant, intentant... Com aquesta de la bici. Podríem portar una mica vosaltres. Aquesta manera de veure. Per exemple, en Joan sempre explica que ell, pot explicar que ell abans anava a caçar. El Miguel Ángel és professor d'universitat. Era professor d'universitat. Anava a sortir, no sé què, al camp i jo agafava no sé quants. I fer el salvatge. M'agrada més, ja que som que tenim. L'Esteve també fa... També de pensar molt. Avui no hi és. També de pensar... On soc?